Una primera proposta per resoldre aquesta situació seria l'equiparació del treball de la llar i la cura de les persones a qualsevol altre treball. Per tant, que els treballadors i treballadores que estan en aquest àmbit tinguin els mateixos drets que qualsevol treballador. És per això, evidentment, per exemple, que reclamem al govern espanyol ratificar el conveni 189 de l'Organització Internacional de Treball, que equipara els drets laborals de totes les persones.